Doncs esperem que la Traviata es pugui estrenar ben aviat, després de, a més de tant i tant d'esforç. Ara parlem d'això que us comentàvem, de quan enviar i rebre correus electrònics, cosa que és el pa de cada dia, doncs es pot convertir en una prova judicial. Bruno Pérez, el nostre expert en ciberseguretat, ja el tenim aquí. Benvingut. Avui ens vols alertar sobre el que pot suposar la nostra safata d'entrada a nivell de prova judicial. A veure, per on comencem? Quins correus sí i quins no poden ser una prova en un judici? Posa'ns exemples. Exemples que poden ser-ho. Aviam, tot correu pot ser-ho, no? El que passa que sí que és important avisar a la gent que els pèrits informàtics, els que podem certificar, són els correus rebuts. Al tanto, el correu enviat no el puc certificar. Per què? Quan tu envies un correu electrònic fan falta 4 elements, d'acord? És el teu client, el teu programa amb el que tu envies el teu correu, el teu servidor, el servidor de la persona que el rep i el client de la persona que rep aquest. Si no tenim aquests 4 passos, nosaltres no ho podem tenir-ho. Per això, quan tu el reps, tens els 4 passos. Però, en canvi, quan tu l'envies, jo només puc certificar que és fins que el teu servidor l'ha enviat. Però hi ha una solució que és els que s'anomenen els tercers de confiança. Hi ha unes empreses dedicades a fer justament aquesta gestió. Són els famosos tercers de confiança. Aquí a Barcelona tenim uns nanos trempadíssims, SafeTheProf, tens eines com eGarante, un altre producte de la terra, Lleida.net, que t'agafen el correu que tu envies, te'l certifiquen, te'l firmen digitalment amb un segell de temps i el reps tu i el rep l'altra persona. I aquesta prova és vàlida per presentar judicialment. Sí, però aquest correu, per exemple, l'hem enviat. Sí. L'hem enviat i després vam fer neteja de la nostra safata. Com s'aconsegueix aquella prova, aquell correu enviat? Mira. En moments delicats a la vida d'una persona, estic parlant de moments d'un divorci, d'una separació, d'un assetjament, d'un problema laboral, no sé, trobaríem altres exemples, Sí, efectivament. És que justament els exemples que et trobes són casos d'aquests, són temes d'assetjament, és un tema de stalking, un tema d'assetjament continu, que ens va molt bé agafar la safata d'entrada de la persona i podem demostrar davant d'un jutge com aquesta noia ha rebut durant 6 mesos una mitjana de 25 correus, 100 WhatsApps, 2 SMS i un colom missatger. O sigui que està rebent de tot. Tot això ho podem agafar i podem fer-ho. També serveix molt per les operacions en les que hi ha intermediaris, els pactes comercials. Ara no fa gaire vaig tenir un cas que un agent vol vendre unes propietats, agafen amb un tercer que li faci totes les gestions i quan li troba el venedor, aquest l'expulsa totalment i li ven directament. Clar, queden totes les comunicacions. Sempre hem de recordar que el que fem a la nostra vida personal o el que passa a la nostra vida digital ens afecta a la vida personal. Doncs per això. I com tu molt bé me deies, hi ha situacions en les que reps amenaces, en les que reps insults, i tu ho vas esborrant. I el dia que et fa falta és quan hem d'entrar als forenses i intentar recuperar aquesta informació. A vegades ens en sortim i a vegades no ens en sortim. Consell, no ho esborreu. Feu una carpeta que no la veigueu i arxiveu totes aquestes evidències, perquè algun dia o un altre us faran servir. Imaginem una amenaça, imaginem un assetjament continu que tu no saps qui hi ha al darrere d'aquells missatges. Què s'ha de fer i quin paper juga la famosa IP que tu ens has ensenyat tantes vegades? Efectivament. Mira, molt bé, quan tu reps un correu electrònic, el que la gent no sap és que a dintre va una capçalera tècnica i dintre d'aquesta capçalera tècnica van moltes dades, va una IP. Ara, esclar, ara hem perdut el costum de quan ens enviàvem les cartes amb un sobre. Ara tu ja reps la carta oberta, però ja no veus el sobre. Doncs la capçalera tècnica és el sobre. En el sobre veies tu l'estampeta que et deia d'on t'havia sortit. El que la gent no sap és que dintre la capçalera tècnica, cada vegada que salta d'un servidor a un altre, aquests servidors me van deixant a mi l'estampeta. I la feina d'un forense és agafar aquestes capçaleres, analitzar quines dades possiblement estan manipulades, com per exemple, si tu veus que un salt de servidor a servidor resulta que hi ha hagut un delay, un desviament de 2 hores o 3 hores, vol dir que en aquest servidor te li han fumut grapada en el correu i t'han modificat alguna cosa. I també et diré, no és feina senzilla perquè saps que tens el desfase horari.
De manera que a vegades reps correus, o sigui, jo puc rebre un correu de demà, que dius, espera't, per què? Perquè ve d'un país del món i realment és complicat, però és la feina que fem els forenses. Com s'ha de gestionar això a nivell de denúncia? És a dir, estem rebent unes amenaces, un assetjament, el que sigui, però no tenim el DNI d'aquella persona, noms i cognoms, és un anònim, hi ha un pseudònim allà que està actuant. Exacte. El primer dia que rebem allò hi ha, pam, tribunals i Mossos d'Esquadra perquè quedi constància i perquè es busqui la famosa IP, i la IP ens portarà a la identitat del qui hi ha al darrere, i si ens porta la identitat del que hi ha al darrere, quin tipus de pena pot rebre una persona que fa un assetjament a través de la xarxa, a diferència d'una altra persona que fa un assetjament, diguem que en viu i en directe? No, una cosa que hem de deixar molt clara és que, aviam, els delictes tecnològics són delictes. O sigui... Igual que els altres? És igual que l'altre. L'únic que fa servir és un mitjà tecnològic. Abans, quan no existia el telèfon, no hi havia amenaces telefòniques, m'entens? Però una amenaça és una amenaça. L'únic que hi ha és simplement el mitjà. El que passa que aquests mitjans tecnològics ens deixen moltes evidències. Malauradament, l'evidència digital és molt manipulable, molt. D'aquí a la famosa que te puc fer trucades amb números que no són teus, te puc enviar un correu electrònic fent-te'n passar per tu. Clar, totes aquestes evidències, quan arriben a jutjat, clar, s'han de valorar, perquè ens trobem amb molta evidència falsa. De dir, gent que es fa passar, és que vostè em va dir això. Escolti, no, jo no ho he dit. O fins i tot agafar el control remot d'un ordinador o anar-te'n tu l'ordinador mentre l'altre company està fent un encàrrec i tu envies correu a nom seu. Clar, després demostra que no ets tu i aquesta és la feina que hi ha. I de marrons d'aquests, cada dia n'hi ha més. Prepararem un dia, si et sembla, per la secció de successos del dimecres, d'un cas concret d'un noi que van suplantar la seva identitat a partir d'això que ens està explicant l'expert i que van mirar i que sortosament els forenses van poder delimitar o dirimir que efectivament no es tractava de la seva identitat, sinó d'una altra. Volia fer una pregunta molt ràpida. Imaginem un matrimoni que viu en una casa i comparteix la wifi. Imaginem que trenquen peres i imaginem que ho trenquen peres de forma no amistosa, per entendre'ns. És possible que un dels dos, sapiguent les claus de la wifi, pugui aprofitar aquesta informació per, a través de la wifi, posar correus electrònics a nom de l'adversari que la puguin o el puguin beneficiar en el moment del divorci? Sí, és complicadeta, però sí, perquè quan tu envies un correu, tu pots interceptar aquesta comunicació, agafes aquests paquets de dades, els manipules en temps de transport, a la capa de transport, i llavors quan el rep l'altre ja està, ja li has manipulat. D'aquí és el delicte d'intercepció de comunicacions. I de les coses que sempre aconsellem és, si et vols separar, canvia les claus de casa, canvia les claus de la wifi, canvia les claus del Gmail, de tot, perquè, esclar, te poden carregar evidències que no són. I després el problema és teu per demostrar-ho. Però és que jo veuré el correu que l'has enviat des de la teva IP, des de la teva adreça, etc. I et munten un pollo... Que costa de demostrar. Per exemple, deixa'm, perdó, Pilar, que el Bruno ens faci una mica de desglòs en relació amb com un jutge pot determinar que una determinada prova és verídica. Tenim alguns exemples de diferents correus electrònics que hem sobreimpressionat i que tu ens agradaria que ens ho expliquessis. A veure, aquí què estem veient? El que esteu veient són les capçaleres tècniques. Això és el que realment veig jo. El jutge, a través del pèrit, el pèrit fa l'informe pericial en què li diu, Witi, jo he analitzat totes aquestes capçaleres, veig manipulació en aquest punt o no, o tot el contrari. Veig que realment tot és coherent, tot existeix, els salts que hi ha són bons, el recibe, que és l'únic que no pots manipular, són bons, etc. I aquesta és la prova pericial que tu fas. Moltes vegades, quan tu vols extreure els correus electrònics, ho fas fins i tot davant d'un notari, d'un fedatari públic, per donar fe que l'usuari entra en la seva compte, que fem l'extracció d'aquestes capçaleres i a partir d'aquí fas un informe. Perquè tinguis una mica l'idea, un informe de 5 correus electrònics te'n pots anar perfectíssimament 45-50 planes. I la gent per veure la capçalera és com ho puc veure? Com sempre, cada client és totalment diferent, no és el mateix mirar-ho de Gmail que mirar-ho des d'Outlook, però normalment és ver mensaje original o código original. Normalment et dona aquests missatges i tu veuràs tota aquesta parrafada, que ajuda molt
Quan reps un correu d'aquests de «Hola, soy Seur», ara mateix, que m'ho explicava un company, «Soy Seur, que acabes de rebre un paquet però has de pagar €1», o correus, has de pagar €1. Si tu mires les capçaleres tècniques, veuràs que donde pone correos no pone correos, m'entens? Ja t'ho han canviat, ja t'ho han modificat, ja t'han afegit caràcters o espais, de manera que tu ja veus que te l'estan aixecant la camisa, i és mirant les capçaleres. Sí, jo anava a preguntar una mica en la línia del que acabes de preguntar tu, Helena. Quan l'e-mail és una prova de càrrega en un judici, només per tant serviria l'original. És a dir, si jo et reenvio a tu un e-mail que jo he rebut, no funciona, perquè clar, jo aquest e-mail que reenvio el puc modificar de contingut. O sigui, quan tu reenvies un e-mail pots modificar el contingut. Sí, efectivament. Però també una cosa que queda molt clara és tots els correus electrònics que van a jutjats s'han de presentar un informe pericial, etc. No. Presentaràs un informe pericial quan tu vulguis jugar totes les cartes i dir, escolta, això és així i és verídic. Però si l'altra part, en el moment que tu presentes les proves, t'accepta aquest correu i el dona per bo, escolta, no has de fer pas un informe pericial. I com podries manipular aquests e-mails de cara a un judici? Com els pots manipular? Sí, com es pot modificar, manipular? Aviam, pensa, ja t'he explicat un atac que aquest és sofisticat, que és en temps de transmissió. Sí, però parlo de... Clar, en temps de transmissió sí, però si és un e-mail que va sortir en el seu dia i va arribar en el seu dia, això ja entenc que no és modificable, o encara seria modificable. És modificable. Si tu tens control del servidor i a tu t'interessa, sí. Aviam, escolta, de canviar, de posar un 0 més a posar un 0 menys... Poden canviar moltes coses. Hi ha diferència de posar un sol 0, d'afegir un 0 aquí al mig, i tu veus veritables bestieses. Molta gent va tirar la canya i la gent es pensa això. Aviam, és que el problema és que la informació és altament manipulable. Fins ara es presentaven els correus impresos, de dir, miri, m'han enviat això, escolta, una impressora la tenim tots, saps què te vull dir? Doncs tu pots presentar qualsevol evidència. Ara, si l'altre l'accepta... Quantes injustícies s'han pogut cometre pel fet que hi ha hagut durant molt de temps desconeixement en relació amb la capacitat de manipulació de totes aquestes xarxes, de tots aquests correus, de totes les piulades, és a dir, tots aquells canals a través dels quals es pot fer un atac, digue-li, assetjament, per diferents motius? Mira, el que hi ha hagut... n'hi ha hagut. A mi em preocupa realment el que hi ha. S'està fent servir molt malament les tecnologies i la gent el que no parla és del mal que arriben a fer les tecnologies, de les víctimes tecnològiques. T'ho he explicat una mica així rient, però quan et ve una persona que l'estan assetjant, que està rebent, ja t'ho estic dient, una mitjana de 25 correus al dia, 100 i pico whatsapps al dia, 28 SMS al dia. Et ve la gent destrossada. La gent que se sent vigilada. Hi ha molta gent ara mateix que se sent vigilada i que estan cansats de dir jo vull treballar tranquil, vull viure en pau, no em deixen viure en pau. Hi ha el típic que tot el dia els està tocant els oremos, l'exparella, perquè té control de la wifi, perquè sap això, perquè sap l'altre. De dir, ostres, no se'n parla prou. Però existeixen les víctimes. És que ara tu estàs parlant dels e-mails, però clar, hi ha un altre món que és el del WhatsApp. Perquè clar, aquí no tens la capçalera aquesta, no crec que sigui tan fàcil de controlar com en el cas dels e-mails. Vindré un altre dia, perquè el tema del WhatsApp i dels Telegrams i tot això és per fer-ne un capítol totalment diferent. Sí, estem parlant de la manipulació d'evidències, de presentar evidències falses. És el que dèiem, si tu vens amb proves falses contra mi, i tu les presentes i te les accepten, a mi ja m'han trincat, perquè m'ho diguis, i el merder ja el tinc. Aquest noi del que parlem, del que parlava, es diu Alejandro Moreno, és un noi que era model amb 20 anys, ha estat 9 anys amb una imputació de pornografia infantil. Nenes, moltes nenes, de 13, 12, 13 i 14 anys, algunes de Madrid, de València, de Barcelona, etc., aquest noi és de Barcelona, doncs presentaven els correus electrònics i els missatges que aquest senyor, amb la seva identitat, doncs missatges grollers, que demanaven fotografies de les nenes nues... O sigui, li van destrossar la vida. Sí. Fins que
la feina que fan com el Bruno, van poder acreditar al jutge que, efectivament, els papers existien, els missatges... Existien, però no eren d'ell. Però algú va suplantar la seva identitat i va obtenir la manera de ficar-se en el seu correu, o de, no sé com es fa això, per poder-li enviar en nom d'ell missatges que ell no sabia res, no sabien de què li parlaven, no? 9 anys i al judici li demanen 6 anys i mig de presó. Imagineu el drama d'aquest noi. El portarem i en parlarem amb ell. El portarem aquí? Home, i tant, quin testimoni. L'entrevistarem. No, és molt interessant. I és que després hi ha una altra cosa, que és una mica el moment que vivim d'ultraexposició, la teràpia d'exposició. Perquè, clar, estem donant tots diàriament, amb totes les xarxes, tanta informació de tot, del dia a dia, del que fem, d'aquella foto, sortim d'aquí, una altra foto, una altra foto, una altra... Vull dir, que aquest aparador, fins a quin punt, no l'hem de controlar una mica més, també, perquè, no sé, la quantitat d'informació que estem oferint de les nostres vides... És massa, és exagerat, però també et diré una cosa. A poc jo vaig veient que la gent va agafant seny, i ja a poc te'n vas adonant a les xarxes que la gent ja estan començant a frenar una miqueta. Molt important, ja que estem tocant el tema del correu electrònic, és que recordeu que el vostre correu electrònic és l'accés a les vostres xarxes socials. M'entens? Per això sempre, i ho saps tu, que jo vinc aquí tot el dia, tiqui-ti, us vaig dient, canvieu la contrasenya, mussols. Per què? Perquè si te tinc la contrasenya del correu electrònic, però que no veus que sé tota la teva vida, que ho veig tot, però a part d'això tinc accés a les teves xarxes socials. Si m'estàs posant la mateixa contrasenya d'un costat a l'altre. I a partir d'aquí, suplantació d'identitat, me faig passar per al perfil i a partir d'aquí te començo a enviar coses. I a més ho enviaré al vespre, que tu no t'enteres, i després d'enviar les coses les esborro. I tu, happy flower, a casa teva. I mentrestant t'estan suplantant la identitat i t'estan muntant un pollo, perquè els pollos que rebem, ja t'ho dic, la gent te ve, és que li destrosses la vida a algú. Jo te vinc ara aquí amb una sèrie d'amenaces, mira, que te les faig directament, de dir, l'Helena m'està amenaçant, l'Helena m'està... I jo vaig i presento denúncia, te busco un pollo. Després arregla-te, però mentrestant ja hi és. Que després passaran, ho saps tu, 4 anys, 5 anys i el dia del judici me arrepiento. Sí, me arrepiento, però el puro... Però la persona que li has destrossat la vida. T'has destrossat la vida. I Bruno, antigament, jo recordo... Bueno, antigament tampoc. Va, antigament, va. És que parlar en temes tecnològics antigament és abans d'ahir. Sí, exacte. No fa tants anys, fa potser 10-12 anys. Sí que hi havia... Clar, jo ara utilitzo... És igual, no és qüestió de dir marques, però jo utilitzo Mail perquè ens entenguem i abans utilitzava... Fa anys utilitzava Outlook. Tu sí que tenies la manera de tenir una mena d'avís de rebut de quan tu enviaves... I en canvi tot això, com a mínim, veig que pràcticament ha desaparegut. Sí, aviam, aquí hi ha un parell de preguntes que és, si jo envio un correu electrònic, jo puc dir que el puc esborrar? De dir, me'n puc empenedir, tirar enrere i esborrar-lo? O puc enviar un correu electrònic i saber si l'altre l'ha rebut? Exacte. Aquestes opcions hi són. El que passa que l'altra persona que el rep també les té que tenir activades. Si no, això ja has begut oli totalment. I a la pregunta, envio un correu electrònic, ostres, m'he equivocat, el puc recuperar? Aviam, jo t'haig de dir que sí, perquè, per exemple, Gmail, si tu ho programes abans, et permet 30 segons de rectificació. Microsoft et diu, si l'altra persona no l'ha obert, el puc esborrar, però sempre i quan el seu servidor sigui Microsoft, sigui Exchange, i a més el seu client sigui Exchange, o sigui, la combinatòria ho té... No és operatiu. Per això, jo t'haig de dir que sí, però a l'hora de la veritat és que no és operatiu. Per això, quan enviem els correus, quan redactem els correus, us ho he dit sempre, no permetem que la tecnologia ens marqui el ritme de les nostres vides. Marquem nosaltres el ritme. De dir que no vull respondre als correus així com així. No, m'assec i ara contesto els correus. Que no és immediats els correus, que es contesten quan pots. Doncs hem de començar a agafar aquestes mesures. I amb el correu de la feina, quines precaucions hauríem de tenir? El de la feina... Primerament, s'ha de tenir un correu de feina i un correu personal? Sí, per descomptat, sí. S'ha de separar, perquè mai saps tu a l'empresa què passarà
i si te'n vas no els hi pots deixar la teva informació personal. Ara mateix estem en un moment que els casos laborals s'estan incrementant, però a lo potente. Molta gent està sent acomiadada, moltes empreses han d'acomiadar a la gent i la gent no és respectuosa i se'ls hi emporten la informació, és un robo d'informació total i un cas laboral es transforma en un cas penal. Atenció, de dir, no fotem bestieses d'ara m'emporto la llista de clients, perquè avui l'he treballat tota la meva vida, m'emporto aquest document, m'emporto aquest projecte, que aquesta gent potser tenen uns convenis de confidencialitat i que un tema laboral, que te'n vas cobrant el que tinguis que cobrar, se't transforma realment en un d'aquests casos. Els temes de l'empresa, vigileu, perquè tu et penses que quan te'n vas de l'empresa, si ho esborres tot, aquí no ha passat res. Però no és cert. Per què? Perquè una empresa, com Déu mana, hauria de tenir una còpia setmanal, hauria de tenir una còpia mensual i s'hauria d'anar registrant. De manera que si ens foten fora avui i jo agafo i ho esborro tot, me recuperen la còpia de la setmana anterior o em recuperen la còpia del mes anterior i allà hi ha tot el meu historial. Això es pot fer sempre i quan l'usuari, el treballador, hagi sigut avisat de que el seu correu és corporatiu, que només es pot fer servir per els temes corporatius i que, a més, per temes de seguretat, es pot comprovar. Ja t'he dit que hi està havent-hi una quantitat de filtracions d'informació amb la que està caient a la petita i mitjana empresa de la paga. Robos d'informació és el plan nostre cada dia, ara mateix. Doncs en continuarem parlant, sempre molt interessant, Bruno Pérez, tot el que ens expliques i en prenem nota per no caure en aquestes trampes que ens poden convertir en gent tan vulnerable. Fins la propera, que vagi molt bé.